Tindrem aquesta tardor dues produccions grans, dos de les grans estrenes que hi ha hagut aquesta passada temporada a Barcelona. Una és una producció de la Perla 29, que ens té acostumats a aquests espectacles bonics de recuperació d'autors famosos. En aquest cas és Dansa de gos, de Brian Field, un dels autors irlandesos més importants del segle XX, i que el públic olotí més de més edat, diguéssim, probablement recordi, perquè és una producció que periòdicament és d'aquestes que es van fent. L'última era era una producció del Teatre Lliure, precisament amb l'Anna Lizaran, amb l'Emma Vilarasau, amb grans actrius, com és ara aquesta, cinc grans actius d'una altra generació que fan les cinc germanes Mandy. I bé, no us el perdeu, perquè és un espectacle de teatre molt bonic, d'aquests textos que sempre recordem, no? Que sempre ens tornen a la memòria. La segona proposta és una mica diferent, és absolutament en clau de comèdia, és Caiguts del cel, amb quatre actors també de primer nivell, que són l'Emma Vilarasau, en Jordi Bosch, l'Anna Barrachina i l'Àlex Casanovas, o sigui, quatre primeres espases, dirigits per Sergi Belbel, en una comèdia de Sebastián Thierry, que l'hem pogut veure també en altres, hem pogut veure obres seves en altres ocasions, i sempre aquest tàndem amb en Sergi Belbel fa que siguin comèdies superdivertides, de passar molt bé l'estona. La tercera producció de gran format serà Ella, és el Circ de Nadal, com també venim fent en els darrers anys. És l'espectacle Intarsi de la companyia Ella, és un espectacle molt bonic amb quatre acròbates magnífics, i evidentment és un espectacle, no és per nens, és un espectacle, com diem, per totes les edats, per tots els públics, perquè agrada a petits, a grans i a tothom. És una acrobàcia d'aquesta que et deixa meravellat, amb un element molt interessant, que és una mena de pista tàngram que es munta, es desmunta i serveix per infinitat de coses. Per altra banda, el cicle de l'Apps el concentrem tot amb l'itinerari d'Entitats Impossibles, que la Montse ja us ha explicat una mica, que el Pal de Paller és l'exposició que tenim al Museu dels Sants, i tres dels labs que presentem aquesta tardor, doncs, els encaixem en aquesta línia de programació. Podrem veure Limbo, que es va estrenar la temporada passada i que ha tingut superèxit ara a Tàrrega, amb molt bona acollida per part del públic. Recuperem La coronació de Barbarella, que començarà a gira a partir d'aquí a Olot, perquè es va estrenar l'any passat al Festival TNT. I acabarem amb dues propostes, són molt multidisciplinars. A Limbo tenim dansa, teatre, tenim la música de Clara Pei al piano, que per sort forma part, ara que la Clara ja està fent discos i anant amb supercarrera en solitari, però tenim la sort que encara estava acoplada en aquesta producció i ella encara hi és, i la tindrem fent el piano en directe. A La coronació de Barbarella tenim també circ, tenim vídeo, tenim performance, o sigui, són dos propostes molt, molt multidisciplinars, que enfoquen el tema del gènere des de punts de vista diferents, però totes tenen opinions molt interessants sobre aquest tema. I acabem, una mica per treure ferro a tot aquest cicle que sembla tan seriós que hem fet i amb tant de contingut, acabarem amb una superfesta al Turín amb les Xanclets, un espectacle que es diu De puto cul, cool, que, bueno, ja serà per deixar-nos anar i passar-nos-ho bé, riure molt i passar una superbona estona. Tindrem altres dos labs, un en combinació amb Lluèrnia, que és que presentarem la versió de sala de l'espectacle Esferes, que vam poder veure a l'Observatori de Batet de la Serra durant Sismògraf. En aquest cas, doncs, el veurem comodament asseguts al teatre, i una mica diferent perquè és la versió per sala, però, com sabeu, és un espectacle de dansa i circ, la música del qual està basada en la lectura a través d'un programa informàtic del cel que tenim aquell dia. O sigui, és un programa informàtic que llegeix la posició dels astres d'aquell dia i genera
unes notes musicals a partir de les quals els ballarins, amb una pauta i una mica d'improvisació, doncs, construeixen l'espectacle. I tenim també un altre lab, en cooperació en aquest cas amb el festival El Petit Format, que és Venus i Adonis. És el poema de William Shakespeare, interpretat per l'Emma Belarasau i en Jordi Bosch, que els tindrem per segona vegada aquesta temporada, però en aquest cas acompanyats amb el violoncel de Lluís Claret, amb la qual cosa és com un luxe, no?, poder tenir aquest espectacle al teatre. Ja dic, serà com el tret d'arrencada del festival El Petit Format, del qual em sembla que ells ja us faran també una roda de premsa i explicacions més extenses de la resta de programació. Nosaltres també tindrem, a més a més, el més petit de tots, que sabeu que és el Festival d'Arts Escèniques, en el qual participem nosaltres i 10 ciutats més de tot Catalunya. És un festival especialment pensat perquè hi assisteixi públic de 0 a 3, 5 anys, depèn de les propostes, i en aquest cas aquest any presentarem dos espectacles, el dissabte i el diumenge. També farem una petita roda de premsa quan s'acosti més per explicar-vos-ho amb més detall, a part dels espectacles que després oferim a les escoles bressol de la ciutat. I em sembla que no m'he deixat res, sabeu que tindrem... Ah, sí, perdó. Amb el cicle d'identitats impossibles tenim també uns 5 cèntims, que són aquestes xerrades que fem una mica més per aprofundir sobre algun tema concret, i una mica lligat també en el cicle hem proposat 5 cèntims de teatre i sexualitats. Serà una mena de xerrada a dos amb en Jordi Duran, que és el director de l'espectacle La coronació de Barbarella, que podrem veure en un lab, i a més és el director de Fira Tàrrega, i conversarà amb Xavier Albertí, director del Teatre Nacional de Catalunya i coautor del llibre Guimarà, no me'n recordo com més es diu, Guimarà, home i símbol, que sabeu que és un llibre que planteja la homosexualitat de Guimarà com un dels temes que sempre la historiografia del teatre d'aquest país havia deixat així com amagada. A part d'això, tenim coses de produccions locals, gent de l'Orfeó, gent del Club Patinatge, que també ens presenten un espectacle, el Dansem, que són totes les escoles de dansa de la ciutat que s'ajunten per recaptar diners per Càritas. Tenim també l'espectacle Vínculos de la gent de l'Associació de Familiars de Gent que Pateix Malalties Mentals, tots els espectacles de Rialles, l'Orfeó, que no sé si ho he dit, que presenta el teatre La visita a la vella dama, i una cosa molt especial que ens competeix a tots, diguéssim, també, que és que per primera vegada col·laborem amb els pressupostos participatius de joventut de l'Ideal i fem la Ciutat del Terror, que és una mena de gincama per joves, que passa al museu, que passa a la biblioteca, que passa al teatre, els joves hauran d'anar seguint una trama i descobrint, i que s'acaba amb la projecció en col·laboració amb el Cineclub de la pel·lícula It Follows al teatre principal. Això és com ve a ser la vella de la nit de Tots Sants, no ben bé, però està quasi bé allà per celebrar aquesta nit de la castanyada, així amb una mica de por en els equipaments culturals de la ciutat.